avui s'emporten l'Orla d'haver acabat la seva etapa d'educació infantil, que li fan entrega als seus companys més petits de l'escola, que a partir d'ara deixaran de ser-ho. Ja començaran a ser ja dels grans. Quan comenci a sonar la música, els de P3 anireu molt a poc a donar l'orla al nen de P5 que teniu al davant. D'acord? Comença la música, molt a poc. Vinga, som-hi a poc, Els alumnes de P3 marxen i deixen el protagonisme als protagonistes d'avui, que són els alumnes de P5, que deixen ja l'etapa d'educació infantil.